Però com es fa l'oli avui? Quines són les màquines actuals que equivaldrien a aquelles que podria reconèixer un romà? Quan arriba l'oliva al molí, la primera etapa de preparació es fa amb el triturador mecànic i la batedora, que es troben a la mateixa màquina. A la part de dalt hi ha el triturador i, a baix, 3 cossos de batuda on va caent la massa d'oliva per gravetat i es va batent durant aproximadament 1 hora. Esta màquina fa la faena que feien abans les moles de pedra i la batedora. Quan ja tenim la massa d'oliva, entra a la centrífuga horitzontal, que fa una primera separació imperfecta de la pasta. D'una banda, un fluid que és principalment oli i, de l'altra, la resta, aigua, pinyol, polpa. La centrífuga fa la funció de l'antiga premsa de cofins que hem vist abans. I este oli tèrbol, amb impureses, passa a una última màquina, la centrífuga vertical, on s'aconsegueix separar l'oli clar de les impureses que arrossegava. Així obtenim un oli net, apte per al consum, i que, si es vol comercialitzar filtrat, és el que comprem com a oli d'oliva verge o verge extra. Esta centrífuga fa la funció de les antigues piques. Al molí de la Creu, el que fan amb la sansa, que és la part sòlida, la resta que queda del procés d'obtenció de l'oli, és barrejar-la amb fulles per retornar-la als seus camps com a compost i així tancar el cicle.